títol a la ciutat, els jugadors han recorregut els principals carrers de Girona, primer en els seus cotxes particulars i després a peu, en el que ha semblat que era la recta final d'una festa que ha durat 24 hores. Centenars de seguidors els esperaven a la plaça de l'Oli, a les portes de l'Ajuntament. Al saló de plens, els jugadors han trencat tot el protocol, i és que tenien ganes de tornar a sortir al balcó, com ho van fer la temporada passada després de l'ascens a segona B. L'any passat vam prometre que tornaríem aquest any i s'ha demostrat que no va ser una tonteria que es diu aquí dalt per dir. Aquesta ciutat, aquesta afició, aquesta província, aquest club i aquesta plantilla és de segona A. Enhorabona! I del balcó, una última foto amb l'alcaldessa de Girona i novament a la plaça, per acabar la festa amb tots els seguidors. El Girona, en els pròxims dies, ha de definir un projecte esportiu i econòmic que faci viable la seva presència a segona divisió. A l'Ajuntament li tocarà renovar el camp de Montilivi i als aficionats